I per a despedir-me d'este llibre, del qual us he contat algunes coses que parecien endivinalles i altres embarbussaments, avui vaig a mostrar-vos 4 paraules més, encara en queden un bon grapat, que són com 4 microrelats, 4 relats, minicontes superxicotets. I el primer diu així: és tan rebonica aquella pirata i té una veu tan fina i melodiosa que veu rom, arrossega la pota, es tapa un ull i es fa l'esgarrifosa. Mireu quina il·lustració meravellosa ha fet Ivan Barrenechea. La següent, que va formar part del calendari que tots els anys fa la Biblioteca Internacional de Múnich en Alemanya, diu així, la paraula és tigre. Diu, un tigre va caure al riu i s'encongí, tant que en gat es va convertir. Per això, de l'aigua fugen sovint, pensen que se'ls menjaria un ratolí. I fixeu-vos, Miquel Valverde va fer aquesta il·lustració tan graciosa en el que es veu al tigre que ha caigut a l'aigua i està ahí amagat, amagant-se del ratolí que va a la seva barqueta. Emilio Urberuaga, un meravellós il·lustrador, va fer la U d'univers, que diu així: un nen, un xiquet, mira al cel i pensa, algú, en alguna llunyana estrella, pensarà en mi en aquest moment? I a l'instant, creua el cel una centella. Fixeu-vos el xiquet mirant l'univers, amb l'unicorn i ese urogallo que n'hi ha per ahí. I l'última mini-història diu així: és la V baixa de vaca. Un explorador va trobar una vaca, a la pell de la qual, ben dibuixat, hi havia de l'illa del tresor el mapa. Pel món viatja, amb ella carregat. I fixeu-vos quina il·lustració tan divertida va fer Antònia Santolaya per a aquest explorador carregat amb la vaca que porta el mapa del tresor. I ja vos dic que en este conte, en este llibre, encara queden unes quantes paraules que no heu vist i que espere que les descobriu en el llibre.